Si estem treballant bé a Windows o bé a Ubuntu i el que volem és canviar la llengua de la interfície del Writer, tot el que hem de fer és anar a Eines, Opcions, i aquí, al menú de mà esquerra, el que hem de fer és desplegar on posa configuració de la llengua, triar llengües i a la interfície d'usuari triar la llengua que ens convingui. Per exemple, ara anem a posar anglès dels Estats Units, premem d'acord, i ara el que ens demana, per tal que els canvis s'apliquin, és tancar el programa i tornar a iniciar-lo. I ara, com veiem, tots els menús i tot està en anglès. En cas que estiguem fent servir Macintosh, haurem de descarregar una nova versió perquè no podem triar una o altra llengua per la interfície des del mateix programa. El que hem de fer és descarregar la versió que s'interessi en la llengua que vulguem fer servir.